Vinga, som-hi! Hola a tothom, benvingudes i benvinguts a un nou programa del Vèrtex. Avui molt especial perquè, per una banda, comentarem el millor del Gran Premi de Bakú, que quin gran premi, ara hi entrarem a fons, i després també perquè avui ens acompanya un convidat especial. Abans de tot, però, primer de tot, Jordi Cobo, què tal? Bona nit. Bona nit, Biel. Bé, estem amb les emocions encara molt altes després del que va passar ahir a Bakú. Comentarem ara, tot seguit. L'Aitor Casafont també, com sempre, amb nosaltres. Què tal, Aitor? Com anem? Hola, bona nit, què tal, com estem? I avui no ens acompanya el Rubén Gómez, però sí que ens acompanya com a convidat per aquesta setmana l'Oriol Rodríguez, que és periodista de Catalunya Ràdio. Oriol, què tal? Bona nit, com anem? Bona nit, gràcies per convidar-me. Oriol, que és, com dèiem, periodista de Catalunya Ràdio, que va seguir durant 9 temporades, que es diu aviat, el Mundial de Fórmula 1 per la ràdio pública catalana. Oriol, per començar, com va començar la teva afició pel món del motor? Com va començar la teva afició per la Fórmula 1? Jo realment, quan em van encarregar seguir el Mundial de Fórmula 1 a Catalunya Ràdio, jo no... ni era un fric amb el bon sentit de la paraula de Fórmula 1, ni em llevava a les 4 de la matinada per veure Albert Park com rodaven els monoplaces. M'ho mirava des d'una certa distància i no era un esport que jo dominés en absolut, però vaig tenir la sort que em fessin aquest encàrrec professional i, per tant, evidentment, em vaig posar les piles i de seguida em vaig haver de posar al dia de tot el que era aquest esport, però podria ara ser hipòcrita i dir que sí, que tota la vida havia seguit la Fórmula 1 i em llevava de matinada i seguia Schumacher i Senna i Prost i companyia, i no és veritat. És a dir, jo no era un amant de la Fórmula 1, tot i que evidentment m'hi vaig haver de convertir per nassos. Un inici molt semblant, no? També el que ens deia el Francesc Latorre, que també quan el van cridar al despatx per proposar-li, ell va dir, ostres, Fórmula 1, ser el bàsic, no... I mira, igual que tu, no? Els dos heu acabat tenint una carrera llarga i amb èxit dins el paddock. Penseu que jo vaig debutar al Gran Premi de França del 2007. La temporada estava a la meitat. És la temporada que, evidentment, sabeu que va passar tot, la guerra McLaren, el títol per Raikkonen, i jo, com que no sabia res de Fórmula 1, quan vaig arribar al Gran Premi de França al circuit de Magny-Cours, vaig haver de demanar ajuda als companys periodistes que feia molts anys que ho seguien, entre ells a La Torre, també el Toni López de La Vanguardia, el Lluís Palaí, que malauradament l'any passat va morir per culpa de la Covid, que era el productor de TV3, també em va ajudar moltíssim. I jo, imagineu si no sabia res de Fórmula 1, que quan vaig arribar a Magny-Cours, a la sala de premsa em vaig posar mirant la recta del circuit, obviant que hi havia unes pantalles de temps, obviant que jo, evidentment, estava molt bé mirar la recta del circuit, però que després a nivell professional això no em serviria absolutament de res, no? Vaig haver de demanar ajuda a la gent que feia molts anys que seguia la Fórmula 1, mites com el Raymond Blancafort, que també era allà, i altra gent d'aquest món del motor, Merlos i companyia, perquè jo arribava allà completament com un novell amb la mirada completament verge, i ja us dic, el primer que vaig fer va ser posar-me a mirar la recta de Magny-Cours i maleir el meu productor de la ràdio perquè m'havia posat a un hotel a 110 quilòmetres del circuit, que vaig pensar, si això sempre ha de ser així, és a dir, si jo sempre quan arribo a un gran premi he d'estar allotjat a més de 100 quilòmetres del circuit fent cues per entrar al circuit, per sortir del circuit, si això ha de ser així cada dia, jo gairebé que renuncio a seguir la Fórmula 1. Per sort, després amb el pas del temps vaig acabar veient que sí, que és cert, que hi havia circuits on malauradament havies de buscar-te la vida bastant lluny del circuit, però n'hi havia altres que podies estar una mica més a prop, no? Això dels hotels també és un tema que tela, perquè la infraestructura hotelera al voltant dels circuits també un dia en podíem parlar. És un debut inoblidable. El teu primer gran premi va ser com un... el món és així, vinga, espavila't, tu has d'entrar-hi i fer una mica el teu camí, no? No, va ser això. Jo sempre dic que semblava una mica Paco Martínez Soria quan arribava a la ciutat en aquelles pel·lícules tan dolentes de fa 40-50 anys, perquè era així. I jo també recordo la temporada 2007, clar, una temporada tan intensa com aquesta, amb reclamacions, contra reclamacions tot el dia a McLaren, amb el mal rotllo
d'aquest equip, però un mal rotllo bàsicament perquè l'Alonso, que venia a guanyar els 2 títols amb Renault, es va trobar que quan va arribar a McLaren hi havia un paio que aleshores gairebé ningú coneixia, però que ara, evidentment, coneix tothom, que es deia Lewis Hamilton, que aquest tio també volia guanyar el títol i es va trobar això a casa seva. I tot aquesta mística que sempre s'ha venut al voltant, que McLaren el que feien era putejar, entre cometes, a l'Alonso perquè l'equip doncs, li anava en contra, no, va ser una mica ell mateix que es va acabar automarginant a dins de l'equip, un equip anglès, amb una estructura anglesa, amb un pilot anglès, amb uns caps anglesos, que no és que volguessin que Lewis Hamilton guanyés, sinó que simplement el que volien era igualtat. A mesura que anava avançant el Mundial, allò es va anar crispant i jo recordo reclamacions contra reclamacions, mal rotllos i grans premis on sortíem del circuit, i no exagero, a les 11, a les 12 de la nit, sobretot al Gran Premi de la Xina, on aleshores hi va haver la gran rajada d'Alonso contra l'equip, contra Ron Dennis, contra McLaren, i d'allà és que fèiem més hores que un ventilador a l'estiu, no? Sortíem del circuit a les 11, a les 12 de la nit i fèiem jornades maratonianes de 15 o 16 hores, però jo sempre recordo, després amb altres mundials, dic, tant de bo tinguéssim la capacitat i la informació que estàvem en el lloc del centre d'atenció gairebé mundial de l'esport, perquè recordo el Gran Premi de Brasil on ningú s'esperava que guanyés Raikkonen, no?, a aquell mundial, amb Ferrari, i que tot està focalitzat en veure què passava aquell cap de setmana. I nosaltres vam tenir la sort de ser allà, d'explicar-ho en directe, i va ser una bogeria de cap de setmana gairebé tan boig com el del 2008 amb aquell final de Massa i Hamilton, que allò ja va ser al·lucinant. Doncs. Apoteòsic. Oriol, clar, 2007, ara explicaves tot aquest context, arribes per fer un màster acceleradíssim. Et queien que ni les veies gairebé, aquell any? No, va ser un màster completament, és a dir, jo penso que de França, que això t'estic parlant del mes de juny, fins que acaba el Mundial al Brasil, crec que allò era primera setmana de novembre, més o menys, sí. Clar, són 5 mesos de 10 grans premis amb un màster accelerat d'entendre la normativa també de la Fórmula 1, d'intentar pescar notícies del que passava, perquè pensa que quan hi ha el gran enrenou també a Hongria, que li treuen la pole position a l'Alonso pel canvi de pneumàtics durant els entrenaments, per aquella aturada, i el gran merder, i passa a sortir 11è, i la guerra McLaren allà encara és més gran. Això estem sopant, i jo me recordo, normalment, el més normal era estar sopant durant aquell Mundial i haver d'entrar a la ràdio, a Catalunya Informació, a Catalunya Ràdio, perquè sempre passaven coses, i quan no eren sancions, eren reclamacions, i quan no hi havia merder. Per tant, sí, va ser un màster complet, Jo recordo després també altres temporades completament normals i fins i tot informativament un pèl ensopides, perquè el del 2007 era impossible superar, és que allò va ser una bogeria. I tot i, clar, és a dir, tens una primera temporada tan excitant com la del 2007, però després t'hi quedes durant 9 anys, durant 9 temporades. Al llarg d'aquesta dècada pràcticament que vas estar-hi, quin diries que són els millors records que guardes de tota aquella època, o les anècdotes més curioses? Jo, clar, el primer any és una bogeria, visites llocs per primera vegada a la teva vida que no hauries pensat mai de la vida posar-hi els peus. Jo recordo que tenia molta mania a la ciutat de Singapur, perquè no entenia, és una ciutat que no sé si heu tingut la sort d'haver-hi estat, però quan hi havia el Gran Premi, aquella ciutat es bloquejava perquè tota formava part d'un circuit urbà, i jo no entenia, és a dir, no sabia traslladar-me del meu hotel fins al paddock, perquè no hi havia manera d'entendre com podia comunicar-me per allà, fins que vaig descobrir al cap d'un parell o 3 de dies, perquè jo intentava envoltar el circuit, que et podies comunicar a través de centres comercials per la ciutat, centres comercials
que passaven per l'interior de la ciutat, és a dir, per la part de sota, i pensava, dic, això, clar, fins que no entens els intríngulis d'això, doncs jo sempre explicava que el més complicat d'un Gran Premi gairebé era la logística, el fet de poder-te traslladar d'un lloc a l'altre, i que gairebé la feina de paddock era la feina doncs, més fàcil de tirar endavant, no? Perquè, jo què sé, grans premis com el de Corea, allò de Corea del Sud era al·lucinant, perquè jo recordo fer un viatge de 300 quilòmetres o 400 per la carretera i a sol, amb un GPS en coreà, que evidentment els meus coneixements de coreà són nuls, i també pel Japó ens desplaçàvem per arribar fins a Fuji amb GPS en japonès. I, clar, evidentment allà intentaves posar el número de telèfon del lloc al qual et desplaçaves i intentar entendre el GPS en japonès, que això era bastant complicat. Per tant, sempre veiem que el que era més complicat era la logística al voltant del Gran Premi, que no pas el Gran Premi en si. I d'anècdotes de la part pròpiament esportiva, jo recordo narrar malament al final del Gran Premi del 2008, en què guanya el Mundial Hamilton, però Massa i el públic brasiler i els periodistes de la sala de premsa de Brasil es pensaven que el campió era Felipe Massa. I jo narro malament al final del Gran Premi perquè estic narrant-ho des de la sala de premsa, tinc com 10 o 12 periodistes brasilers al davant tapant-me la pantalla la tinc com a 15 metres de distància, està plovent, jo no veig que aleshores Timo Glock es manté a la pista i és quan Hamilton avança el pilot de Toyota i el fet d'haver-lo avançat li donava a Hamilton el títol, però no ho veig ni jo, ni ho veuen els periodistes brasilers, ni ho veuen a Ferrari. De fet, Ferrari, quan Felipe Massa creua la línia d'arribada, ells es pensen que és campió del món, no veuen que Hamilton és cinquè. I allò va ser una bogeria, perquè jo me'n recordo narrar i Massa campió del món i des de la ràdio m'anaven dient, i teníem la Man Barfull a la narració, al Tot gira amb Marc Negre, i em deien, no, però és que no ha guanyat, perquè McLaren també ho estan celebrant. I jo pensava, i aquí ha passat alguna cosa que ens hem perdut. I dic, no, dic, evidentment ho estan celebrant i perquè aquest tio no sabien que a Ferrari no sabien, se n'acaben d'assabentar que aquest tio no és campió del món perquè Hamilton ha avançat a Timo Glock. En Timo Glock després va haver de sortir del circuit disfressat perquè el volien, hi havia tots els aficionats brasilers. El circuit d'Interlagos està al mig d'una favela i aquest tio va haver de sortir del circuit escortat. Que Sao Paulo, per mi, és una de les ciutats on conduir per allà em provocava taquicàrdia. És a dir, és una ciutat on no saps qui són els bons i qui són els dolents, no entens per què la gent va amb els vidres tintats i després cada vegada que tu t'aturaves en un semàfor i veies tios al costat amb una moto aturats que et miraven, pensaves... Dic, aquí pot passar alguna cosa. I fet provat és que després a la Fórmula 1, fins i tot els companys de TV3 allà han atracat i s'ho ha passat malament més d'un. Jo recordo que allà conduir era molt dolent. Era tan bo el menjar d'aquesta ciutat, sobretot a les xurrasqueries, com malament t'ho passaves conduint per allà. Déu-n'hi-do, són anècdotes de pes, sobretot aquesta última de narrar tot un final de Mundial, segurament el més important de la història de la Fórmula 1, però un company teu, el Francesc Latorre, també amic del programa, ens ha visitat 2 vegades ja, ens demana que et preguntem, ara comentava Singapur, no? Doncs precisament ens demana que et preguntem, sens falta, pel mamut de Singapur. Què és això? Es pot explicar en directe o no, Oriol? Sí, el mamut de Singapur, com que ja fa molts anys que va passar, doncs ja ha prescrit i per tant podem explicar. Ui, això comença molt bé. No, però jo recordo que estava, que clar, a Singapur el Gran Premi era nocturn i per tant jo feia connexions allà des de les 2, 3 de la matinada, 4 de la matinada, hora de Singapur, que aquí eren les 8, 9 o 10 de vespre. I entrava el Tot Gira i de TV3 hi havia un company que es diu Patrick, que era tècnic de so. Ell era especialista en fer sons. A banda de ser tècnic de so,
feia sons i imitava el soroll d'un gos, es posava a bordar, de vegades anava en metro per algun lloc del món i es posava a bordar i clar, la gent pensava aquí què passa i aleshores Un amic que fa exactament el mateix. sí, doncs ell feia una mena de senyal com si fos un so d'una central nuclear, saps? I això es posava a fer-ho, que era com un soroll que feia una cosa molt rara. I amb ell li encantava que quan jo estava en antena fer sons d'aquests, clar. Va passar que es va posar a fer el senyal aquest de la central nuclear i els de Catalunya Ràdio, en Marc Negre, en aquest cas, que era qui presentava el Tot Gira, va parar un moment i va dir, escolta, Oriol, això que se sent de fons, què és? És un mamut? És un mamut de Singapur? I jo dic, no, dic, és que van... Dic, mira, són els monoplaces d'una altra categoria que encara estan per aquí. I a més també com que ja han acabat els monoplaces de l'altra categoria, van passant per aquí cotxes de la neteja que perquè la gent no estigui passejant i pel circuit, perquè com que era un circuit urbà i el creuàvem caminant de matinada quan anàvem cap a l'hotel, perquè sabem que ve el camió de la neteja, doncs fa aquesta mena de... perquè no ens atropellin. Vaig pensar, clar, no diré que és un company de TV3 que es dedica a boicotejar les meves cròniques. I aleshores sempre aquest mamut de Singapur sempre, de tant en tant sortia a les cròniques. Quan jo feia un directe es colava això el mamut de Singapur per allà. Ara com que ja fa tants anys que la cosa ja ha prescrit, doncs ho podem explicar. Però és que aquest paio anàvem a vegades pels centres comercials i feia el gos. Clar, i pensava, la gent s'espantava, pensava que hi ha un gos. I això també ho feia pel Japó. Al Japó, si una cosa ja és disciplina i la gent d'allà és molt més civilitzada que aquí, i per tant allà si hi ha una cua la respecten i si tu estàs al metro fent cua, la gent fa cua, no com aquí que s'intenta colar, i de tant en tant fotia el gos allà en Patrick i clar, veies els japonesos que allà ja portaven màscara fa 13 o 14 anys, la gent allà ja portava màscara. Estaven avançats al nostre temps. Anaven molt avançats i sempre pensàvem què fan amb màscara, després al cap d'uns anys malauradament ho hem entès. I era això, sí, el mamut de Singapur molt mític. És bona aquesta. Teníem les expectatives d'aquesta història molt altes, però s'han superat, sí, s'han superat. Però també en tenim moltes altres, perquè també recordo a Mònaco, a Mònaco els divendres, com sabeu, no hi ha competició i hi ha una cosa que es diu Amber Lunch, en què es recapten diners per entitats benèfiques i aleshores allà fan passes de models i en aquest passe de models la premsa hi podíem accedir, no? Amb barra lliure de xampany i això està molt bé. I després hi havia un sopar en el qual ens deien a la premsa ara ja podeu marxar perquè evidentment ja s'han de pagar, es pagaven com una barbaritat, no sé, 500 euros o 1.000 euros per poder assistir a aquest sopar, que no seria el nostre objectiu. I me'n recordo fa... no sé si estem parlant del 2014 o més o menys, que el productor de la tele, en Lluís Palaí, que us he dit abans, malauradament va morir l'any passat, però amb ell n'havíem fet de tots colors, i ell va dir, saps què? Avui ens quedarem a aquest sopar. I vam dir, hòstia, Palaí, no fotis, perquè evidentment nosaltres no tenim invitació i quan vinguin aquí en aquesta taula a seure, qui li pertoqui seure en aquesta taula, doncs evidentment ens faran fora, no? I vam veure una taula de 8 persones i vam anar cap allà, vam seure allà i estaven omplint les taules. I pilots asseguts en una taula, caps d'equip asseguts en una altra, i nosaltres dient, Palaí, dic, és que vindran els de la taula i ens fotran fora. I comencen a portar els entrants. Si van portant, que portin. Sí. Van portant entrants, ens fotem un entrant, ens fotem una copa de vi i llavors vam veure que de cop i volta de lluny venien un grup
de gent molt mudada, cap allà, s'anaven acostant cap a la nostra taula i saps allò que t'aixeques de cop i volta i dius aixeca't abans que et diguin que, que aquest no és el lloc que et pertoca. I bé, vam fer una mica allò de colar-nos com si fos el guateque de Peter Sellers, no? Pensar que ens colem una mica a experimentar què és això d'estar rodejats de gent amb tanta pasta, que quan veiem també a la subhasta que abans subhastaven coses xorres i la gent allà saltant de 5.000 en 5.000 euros, que pensàvem, mare meva. Un altre món, realment. És un altre món. És el circ, és el circ de la Fórmula 1, realment. Aquestes experiències són les que ho demostren. Sí, nosaltres érem plenament conscients que allò era completament un circ, que érem 2.000 o 3.000 persones les que ens movíem amunt i avall del món, que no eres massa conscient mai d'on eres, perquè, clar, eren temporades molt llargues, que les començàvem al mes de març i acabàvem al mes de novembre, i jo sempre pensava que al final acabaran fotent un gran premi per Nadal. A l'Eccleston, de tant en tant reuníem la premsa i jo li vaig dir una vegada, escolta, ja només falta posar Christmas Race, saps? Perquè el calendari cada vegada és més llarg i no estaria malament ja posat a fer ja de broma, jo. Doncs mira. Un gran premi el dia de Nadal, la gent a casa o dinant, i veure com els pilots van fent la volta, perquè és que al final el calendari acaba gairebé a principis de desembre, no? Sí, és que estem a punt d'arribar-hi. Sí. Abans de passar a comentar el que ens ha donat el Gran Premi de Azerbaijan a Bakú, comentem primer els primers comentaris que ens han arribat a través del xat de Twitch. Donem la benvinguda a tots els que ens comenteu. Baituco23 diu que és el primer dia que ens escolta. Gràcies per acostar el català i la Fórmula 1. Moltíssimes gràcies a tu per escoltar-nos. També ens pregunta si recordes, Oriol, l'accident de Jules Bianchi i com el vas viure des de dins del paddock. Això estem parlant de l'any... jo 14, crec que no? 14, sí. Sí, no, el que passa que jo crec que aquell Gran Premi va ser al Japó. Jo aquell Gran Premi no hi vaig anar, perquè a partir del 2013-2014 em vaig perdre alguns grans premis. Jo en aquell Gran Premi no hi era. Però sí que és cert que evidentment, la Fórmula 1 sembla un esport en què no passa mai res, però sí, és a dir, tu quan recollies l'acreditació posava Motorsport is dangerous, vol dir que, evidentment, allà has de ser conscient i els pilots són els primers conscients que et penja la vida d'un fil, perquè a banda de l'accident de Bianchi també n'hi ha hagut alguns altres. Recordo Webber volar literalment en un Gran Premi de València, que ens vam quedar tots pensant ai, però per sort és cert que en el cas de Bianchi i en altres casos també de mala sort s'ha demostrat que el cockpit no és indestructible del tot, però per sort ha salvat moltíssimes vides. Ja no et dic l'Alo, la temporada passada amb l'accident de Grosjean, que Grosjean jo també n'havia vist patir una quan ell era GP2 al circuit de Mònaco, que si una cosa és perillós, que jo quan passeges per aquells carrers i penses que per allà són capaços d'anar a 270-300 per hora, que això invalida, d'altra banda, el fet que aquella dona que a la ronda de dalt li volien posar una multa per circular 298, quan ho veus és impossible, perquè al túnel de Mònaco i l'altre dia vaig estar pendent, vaig pensar, la punta de velocitat no sé si arribava a 280 o 290 al túnel. No arriba a 300. No n'hi ha cap que superi la dona de la ronda de dalt, per tant, és impossible que aquesta dona hagués anat a 298, com després es va demostrar, pobra dona, que li van acabar que al principi no li volien treure. Però això que us estava dient dels accidents, clar, de tant en tant, malauradament, hi ha accidents. Robert Kubica, l'accident que va tenir el Canadà el 2007, va ser un miracle que també pogués sobreviure a una topada tan bèstia. I Alonso també, un Gran Premi de Bèlgica, que allà sí que hi era, que li va anar d'un pèl. Sí. És que a vegades és qüestió de tenir sort i de centímetres. Per tant, aquests accidents, sí, Jules Bianchi malauradament és un dels que va perdre
la vida, i per tant això és una cosa que, tot i que la seguretat hi és el 99,99%, però al 100%, coses com aquestes d'en Bianchi t'ho demostra, però també coses com la de Grosjean també demostra que gairebé la seguretat s'acosta gairebé al 100%, perquè si no el que va passar l'any passat a Bahrain és un miracle. Ell segurament que cada dia quan es veu les mans deu pensar, hòstia, les mans, no? Quina putada, però ha de donar gràcies a qui sigui, a l'inventor de l'halo, que en el seu moment va ser tan polèmic, perquè els pilots ja estaven completament en contra, o alguns pilots estaven en contra, doncs ha de donar les gràcies a qui va inventar això, perquè si no ara no ho explicaria. Per exemple, als comentaris el Bai Tuco, que diu no passa res fins que passa, diu Bianchi, Grosjean o Antoine Hubert en Fórmula 2. El Camrec 98 que diu confirmem el pròxim Gran Premi de Catalunya a les rondes. Home, doncs per provar-ho un any potser estaria bé. O l'Otis que diu és més llarg el calendari de la Fórmula 1 que el calendari casteller. I això també ho saps bé, tu, Oriol? Hòstia, jo crec que és pitjor el calendari casteller gairebé, perquè sí, començàvem al març i acabàvem gairebé al novembre. Tant de bo hi puguem tornar. I jo us diré alguna cosa, és a dir, quan passa això de Bianchi, jo crec que estic en un concurs de castells a Tarragona, perquè crec que això passa al Japó i és el primer cap de setmana d'octubre, i en aquell Gran Premi... Sí, doncs jo crec que estava al concurs de Tarragona amb els capgrossos. Aprofitava això. Jo és que n'he fet de tots colors, relacionats amb la cultura popular i amb la Fórmula 1, perquè recordo un Gran Premi de Mònaco que em coincidia amb la Patum de Berga, també m'agrada molt la Patum, i... Bé, m'agrada, que jo soc de Berga. Tu ets de Berga, doncs fill, abracem-nos i plorem Ja. Doncs jo fotre la taladra a la tabarra durant un Gran Premi de Turquia a la gent mirant la Patum de lluïment i diem, mireu això, i també a Mònaco, que acostuma a caure sempre per l'ascensió, o algun any ha caigut per Patum, i maleir un vol de tornada de Niça cap a Barcelona, perquè jo tenia previst arribar a les 11 de la nit i pujar cap a Berga. Imagina quin és el meu grau de malaltia. I va arribar l'avió tard. Va arribar l'avió a la 1 de la nit a Barcelona i vaig dir, mira, saps què? Si me'n vaig cap a casa estaré pensant que perquè no estic a Berga. I vaig agafar el cotxe i me'n vaig anar cap a Berga. I vaig arribar a la plaça Sant Pere, vaig veure com la guita grossa feia així, saludava i entrava cap a l'Ajuntament, i el tabal feia l'última vegada que tocava i ja es va acabar la meva Patum i pensava, bé, com a mínim has pogut olorar una mica la Vidal, que encara queda pel terra, i recordo això, no vaig tenir una Patum dels pobres o dels borratxos, o com li vulgueu dir, Sí. bastant intensa, perquè, clar, jo vaig arribar allà i dic, jo això ho he de solucionar una mica com sigui. I bé, va ser això. I sí, el meu grau de malaltia per la Patum o de patumitat o com n'hi vulguis dir és molt alt, i periodistes del Brasil i periodistes d'arreu del món que els diuen, mireu això, castells, Patum, Santes de Mataró i moltes d'aquestes coses que els he fet conèixer a periodistes d'arreu del món, perquè realment la Fórmula 1 us confesso que evidentment no és la meva passió, però sí que ho són aquestes altres coses. Està clar que si algun dia jo tinc l'oportunitat de poder seguir el Mundial, tingues clar, Oriol, que t'agafaré el relleu en aquest sentit, d'acord? En el sentit de ser el Turres del paddock en la cultura popular i en el món casteller, aquí pots estar tranquil que t'agafaré el relleu. Vinga, entrem en matèria del Gran Premi de Bakú, d'Azerbaidjan, millor dit, que mai decepciona. Enguany, una bona part de la cursa que dèiem, això és com el 2019, no està passant massa cosa, quina llàstima, i de cop i volta Stroll té l'accident a la recta de meta, canvia tot i es converteix en un dels millors finals que hem vist en els darrers anys de Gran Premi.
De fet, a Instagram, a la nostra porra, només la Diana va encertar la Diana Morena va encertar la pole position, però ningú va ser capaç d'encertar ni el podi, evidentment, ni res de res. Aquest podi es devia pagar, en això de les apostes, que a mi no m'agrada, però es devia pagar 700.000 euros a un, perquè ningú pensava en aquest podi, evidentment. És que aquest circuit de Bakú em recorda Tossa de Mar, més Albert Park, més Mònaco, més, no sé, és una cosa estranya. I gràcies a que va passar al final, jo pensava que aquí ja està, no? Sobretot amb l'errada en el canvi de pneumàtics de Hamilton, pensava que aquí s'hi ha deixat 4 segons i s'hi ha deixat la cursa, però després, clar, Pirelli d'entrada s'ho ha de fer mirar amb això dels pneumàtics, perquè no pot ser que hi hagi aquesta falta de seguretat, que tu no puguis saber la fiabilitat d'un pneumàtic quan et farà la punyeta o quan no. A Verstappen li va fer la punyeta, evidentment ha faltat 4 voltes pel final, i jo pensava que ja estava tot fet, i després vaig pensar quins nassos reprendre la cursa d'aquesta manera quan jo crec que Charlie Whiting ens hauria fet el tren de la bruixa, no? Hauria fotut el cotxe de seguretat allà, a falta de 2 voltes pel final, i ja està, i amb el cotxe de seguretat entren a la línia d'arribada i s'acaba d'aquesta manera. És a dir, que em va semblar molt arriscat, agosarat, em va agradar, vaig pensar quins nassos, tornar a fer una grella sortida i vinga, una cursa a 2 voltes, no? Una cursa de videojoc, ben bé. Clar, sí, allò va estar bé i vaig pensar, Hamilton, que havies dit per ràdio que bé, farem una cosa tranquil·la, després què fots, no? Perquè te la jugues d'aquella manera i aquests 18 punts, que ell marxava d'allà amb 14 punts sobre Verstappen, jo crec que Hamilton guanyarà el Mundial, però vés a saber que si aquests 14 punts al final de temporada, aquests 18 punts al final de temporada li fan falta, doncs que no s'acabi maleint amb aquesta acció, que ja hauria pogut posar-se a roda de Sergio Pérez i acabar a la segona posició, no? Per tant, bé, em va agradar, perquè això va reenganxar molta gent que va pensar ai, mira, que sí que és divertit el Gran Premi. Però bé, Verstappen ha evidenciat amb Red Bull que jo crec que faran la guitza a Mercedes al llarg de tota la temporada. Bottas, què fas, saps? Què estàs fent en aquest Gran Premi? I després, bé, Leclerc ja s'ha demostrat que sí que una volta poden fer coses interessants aquesta temporada, però que després falta encara un passet endavant a Ferrari en cursa, no? I després sí, molt bé Alonso, perquè se la va jugar, com que tampoc aquí té res a perdre, va dir, escolta, si surto 6è, com si surto directament aquí ja amb un altre 0, que realment ha vingut aquí a divertir-me, i per tant està bé. Però bé, jo aquests circuits urbans com Mònaco i Bakú no acaben de ser circuits tipus, perquè podem veure des d'ara fins a final de temporada, però no està malament veure com Red Bull jo crec que li farà la guitza a Mercedes i a Hamilton tota la temporada. Aitor, com et vas sentir amb aquest final de cursa? Jo crec que estàvem tots gairebé a punt de fer la migdiada i de cop i volta, és que va passar de tot. A mi em va sorprendre que Stroll punxa a la volta 30 o així. 32, i que ningú planegés que podria passar un altre cop. Vull dir, van no és el primer any que passa tampoc, No. Recordem el 2017, l'any que guanya Ricciardo, si no vaig equivocat, que és l'any en què Bottas també, a falta de poques voltes per acabar, acaba punxant també a final de recta. No, i al final és això, és cert que Pirelli va donar la informació, però aquí a les escuderies també haurien pogut mirar una mica vull dir, veient com havia anat amb Stroll, haver-se-la jugat menys. Jo quan van dir lo de començar amb graella parada, jo la veritat em vaig enfadar bastant, perquè pensava que beneficiava a Hamilton al 100% i em va indignar. Però bueno, a la primera curva ja ho estava celebrant, així que mira tu. Ara mateix es pot dir que va ser un espectacle i ho aplaudim tots i tots ben feliços. Però tu no vols si hagués sigut al revés... Volem que no ho tingui tan fàcil. No sé, vull que hi hagi emoció durant tot l'any, més que res. M'és igual qui guanyi dels dos, però vull que hi hagi emoció. Almenys que qui el guanyi, que s'ho treballi fins al final.
És que, a A part, més, sí, sí, no, o sigui, digues, perdona, Cova. sobre el que dèieu de Pirelli, van donar la informació incorrecta perquè segons les previsions de Pirelli aquells pneumàtics durs havien d'aguantar fins a 40 voltes, evidentment no ho van fer i vam tenir la sort que durant el període de bandera vermella es van fer públics aquests team radios que existeixen ara entre els equips i la FIA, en els quals Molt bons, Red molt Bull bons. va demanar bandera vermella per tenir l'opció de poder canviar els pneumàtics i que no tornés a succeir un accident com el que havia passat amb Stroll o Verstappen, però bé, en definitiva, és el que parlàveu ara. Un final emocionant, jo també estava molt indignat perquè no volia que Hamilton s'ho trobés tan fàcil i realment podem donar gràcies, no, per aquesta valentia de fer una rellançada com ja s'està fent en els últims anys, de fer bandera vermella i fer rellançada sortida normal, un 10 per la direcció de cursa. Sí que és cert que Red Bull es queixava o sigui, demanava bandera vermella per això, perquè no havien tingut cap indici de que el pneumàtic podia punxar i per això va haver-hi l'accident de Verstappen. De fet, encara, si no vaig equivocat, Pirelli ho defensa com que va ser per culpa de trossos de cotxe que van quedar sobre l'asfalt. No per desgast de pneumàtics ni perquè estiguessin massa vells, però bé. En tot cas, jo estic... És com deia l'Aitor, no? Que en aquell moment dius, però com han de reprendre la cursa si queden 2 voltes, a més, amb sortida en graella, però què fan? I Mike, és que és una altra cursa, una més, i segurament de les més evidents en què Michael Masi vol marcar un segell propi. I aquest és el seu, que si es pot reprendre la cursa amb graella, aturada, es fa. Això, sí. O sigui, vist el resultat, un moment, Oriol, vist el resultat, crec que vam tenir unes 2 voltes espectaculars per acabar, però el més fàcil era agafar bandera vermella i no calia ni completar les 2 amb el safety car. Podies acabar la cursa perquè la distància l'havies complert ja. I no. I Michael Masi va apostar per acabar amb graella i vam tenir un final que va acabar de coronar el Gran Premi. De totes maneres, no crec que sigui... Crec que amb bandera vermella la victòria era per Verstappen perquè no s'havia cobert una volta necessària. Llavors, clar, aquí igual hi hauria hagut discrepàncies. Cert. Però jo crec que amb Charlie Whiting aquí hauríem anat a fer el tren de la cotxe, darrere el cotxe de seguretat, perquè una de les coses que sempre se li criticaven a ell, i jo inclòs, sobretot era en sortides, no? Moltes vegades, en alguns grans premis en pluja, la premsa veterana sempre deia, a la nostra època, als anys 70 i 80, inimaginable començar un gran premi en pluja amb un cotxe de seguretat. I a mi no hi havia cosa que em feia més ràbia que a la sortida d'un gran premi, en comptes de ser una sortida normal, fer-ho en pluja darrere del cotxe de seguretat, quan dius, escolta, hem vingut aquí en el fons a jugar, no? I ja sé que la seguretat dels pilots i la integritat física ha de primar, però també tu tens gent que està pagant perquè li ofereixis un espectacle, no? I moltes vegades... I en molts casos bastant injustificat, que no era ni pluja torrencial ni molt menys. Sí. Bé. Cobo, anaves a dir alguna cosa, pot ser? No, jo volia afegir que el que he comentat també l'Oriol abans, que sorprèn també que Hamilton, just abans de la rellançada, feia una mica de crida a la calma i que després sí que és veritat que comet un error. L'error és perquè ell configura malament els frens abans de la primera frenada, però és això, dic, realment no feia falta arriscar tant, perquè Mercedes havia tingut un cap de setmana horrorós que no el comencen a salvar fins a la classificació, i una segona posició, i més tenint en compte l'abandonament de Verstappen, doncs era pràcticament una victòria moral més que una victòria del Gran Premi. No. I a més és que, clar, Mercedes acaba marxant de Bakú amb 0 punts. Ahir ho comentàvem amb el Rubén, l'última vegada que va marxar amb 0 punts d'un circuit va ser Àustria 2018, que no acaba cap dels 2 pilots, i tampoc al circuit de Catalunya, el 2016, que és quan tenen l'accident Hamilton i Rosberg. Són només aquestes 3 ocasions en l'era híbrida en què Mercedes marxa amb 0 punts al Mundial, però és que ahir, com a dada interessant, van acabar tots 2. Han acabat tots 2 i marxen amb 0 punts per ser capaços d'entendre la magnitud de la tragèdia d'ahir. Hamilton, perquè fa l'errada, falta 2 voltes, però és que Bottas... Desaparegut tot el cap de setmana. Cap de setmana és
no sé si el pitjor que se li recorda en Fórmula 1, però si no ho és, se li apropa. Se li apropa molt i és de nou, com ja hem parlat en alguna ocasió de Bottas en aquesta temporada, no sé si està ja sentenciat, però després d'un cap de setmana així... Sí que és veritat que Mercedes no estava en el lloc correcte, no estava en el lloc ideal, però tot i així és que ni tan sols va olorar punts i que no oloris punts tenint en compte que fins a 3 cotxes davant teu havien abandonat, no. I que el teu company d'equip està a punt de guanyar. Sí, o sigui, el teu company d'equip Sí, al sí, podi, és que- perquè realment Red Bull anava a fer un 1-2 molt ben gestionat i per circumstàncies se li escapa la victòria a Hamilton i al podi, però és que, clar, Hamilton ha d'estar allà per poder optar-hi i Bottas no ho va estar. Però aquí sí que va estar molt atent... Digues, Aitor, perdona. No, i anava a dir que és que està sisè del Mundial. És Sisè. que està per darrere de Leclerc sense haver corregut a Monaco Leclerc. Vull dir, per molt que el Mercedes no funcioni igual de bé que l'any passat, és imperdonable com està ara mateix. Certament. Ara dèiem, no? Però qui sí que va aprofitar l'oportunitat, qui sí que va estar atent, i de fet, quan el riu està remogut sol pescar, i ahir ho va fer amb totes les seves credencials, és Checo Pérez, que va aconseguir la seva primera victòria amb Red Bull, la seva segona a la Fórmula 1. Va passar de ser el jugador d'equip per assegurar que ell era segon, sumar punts Red Bull, posar un cotxe entre Hamilton i Verstappen. Va passar de ser això a poder guanyar la cursa. Gran cap de setmana de Checo, que per mi personalment ara ja sí, ja està completament on se l'esperava, a Red Bull. Sí, bé, jo puntualitzaria que inclús quan va guanyar va seguir sent el corredor d'equip, perquè va dir 50.000 vegades que ho sentia pel Verstappen, quan el van a felicitar va seguir dient que li sabia greu, vull dir que va seguir donant el missatge de que ell mira per l'equip més que per ell mateix. I sí, ja no és només la victòria, també hi ha el curs en si va estar molt bé. Li va fer l'overcut a Hamilton i a partir de llavors no hi va haver manera de que Hamilton el passés i va estar fent la feina per la qual se'l va contractar. O sigui que jo crec que surt molt, molt, molt reforçat d'allà. A més, no sé si estareu d'acord, ara parlam del paper dels segons pilots, no? Bottas i Checo Pérez. Tal i com veiem la tendència a la deriva gairebé de Valtteri Bottas i com està agafant embranzida Checo Pérez, començo a tenir clar que Red Bull és el favorit ara mateix per guanyar el Mundial de Constructors. No sé com ho veieu, però per cotxe i ara mateix també perquè ja té segon pilot amb més garanties que no pas Mercedes. Sí, pot ser-ho, pot ser-ho. Sí, jo crec que pot ser. Més que res perquè té dos pilots que saps que difícilment en aquesta temporada, si no tenen errades, no baixaran de fer... Verstappen jo el veig allà dalt tota la temporada, és a dir, quan no sigui una victòria, una segona posició ho pot aconseguir relativament fàcil. I si Bottas va fent el paper de la trista figura i el Checo Pérez està per allà, és qüestió d'anar sumant punts, Hamilton sol no pot guanyar el Mundial de Constructors, que potser guanyarà el Mundial de Pilots, no ho tinc clar, o crec que sí que el guanyarà, però el Mundial de Constructors no m'estranyaria que Mercedes i seria un pecat que el deixin escapar, perquè evidentment amb tota la seva artilleria i pressupost i cotxe, perquè el cotxe no deixa de ser, jo crec que un cotxe encara superior, però clar, si tens un pilot que comença i a mesura que s'acabi que es vagi acabant la temporada o que arribem a la meitat, jo no sé què començarà a saber ell sobre el seu futur. Aquí el Coco també juga un paper molt, molt important. Potser hem assistit a un canvi de tendència, perquè a principis de temporada sí que Mercedes està de forma molt còmoda, no? Fent doble podi i d'aquesta forma demanàvem que Checo fes una mica aquest paper de segon pilot per poder estar allà, per poder complicar-li més la vida a Mercedes des del punt de vista estratègic sobretot, i ara sembla que ens hem de començar a preocupar
de que la tendència no s'hagi invertit, perquè clar, o sigui, també ens convé tenir una mica d'emoció que, o sigui, volem veure lluita entre Hamilton i Verstappen, però aviam si Bottas i Checo poden seguir-los una mica al ritme i de tant en quant, doncs això, doncs aportar una mica d'emoció i a veure, està lluitant per aquest podi. Un podi que Azerbaijan va tornar a ser del més aleatori que ens podrem trobar, perquè guanya la cursa Checo Pérez, segon, Sebastian Vettel, que sortia des de la 11a posició en graella, i tercer, Pierre Gasly, que sí que és cert que sortia quart, però escolta, podi d'Alfa Tauri. És un podi de rebutjats, perquè Sebastian Vettel va ser rebutjat per Ferrari, Checo Pérez va ser rebutjat en el seu moment per Racing Point, que va ser substituït per Sebastian Vettel, i Pierre Gasly va ser rebutjat per Red Bull. És una mica com s'han reivindicat tots tres en aquest cap de setmana i estem molt contents per tots ells. I d'aquells podis que respira felicitat, no? Que tu des de casa el mires i estàs amb un somriure a la boca, estàs content perquè bé, és un podi diferent, és un podi on tothom està content, tothom ha guanyat, i s'agraeixen, no? Al final aquests podis, al final de temporada, són els que recordes més segurament. Jo de tots tres, o sigui, Checo sortia sisè, gran cursa, al final d'aquella manera es troba la victòria, però també se la curra. Gasly, que venia ja a fer un cap de setmana espectacular, però jo vull reivindicar la cursa de Sebastian Vettel sortint 11è. Lance Stroll també, en el moment en què té l'accident, si no recordo malament, va quart. Per tant, ahir crec que, sens dubte, l'equip que millor estratègia va fer va ser Aston Martin. Aston Martin, que va començar molt, molt fluixet la temporada, a poc a poc va agafant la forma, i Vettel, que encadena un 5è lloc a Mónaco, un segon lloc a Bakú. Veurem si són 2 bolets aquesta temporada, tal com vam veure l'anterior, però si no, jo crec que el veurem regularment fent punts a partir d'ara. A mi em va encantar veure-la allà davant, pilot tot el cap de setmana prou consistent, tota la cursa impecable, sense errades, amb bon ritme, cuidant els pneumàtics. Molt bé Sebastian Vettel. Sí, és que ara Aston Martin és l'antípoda de Ferrari, quasi. Aston Martin a una volta van molt lents, van lentots, i després a carrera són molt ràpids, i Ferrari és al revés. Jo dels tres que hi ha hagut al podi, jo em quedaria amb Gasly, que crec que ja el confirma totalment, perquè porta 3 anys seguits fent podi amb un Alfa Tauri, i em sembla una autèntica barbaritat. Per molt que l'Alfa Tauri actual sigui un cotxe molt bo, tot el que vulguis, però que sempre que hi ha una cursa així una mica boja, sempre està ell al podi. Sí. Jo sóc molt favorable a un pilot que surto de casa i me'l trobo comprant olives a la botiga de la cantonada aquí a Mataró, com és Sebastian Vettel, que li encanta la meva ciutat, que hi porta la família, quan hi ha gran premi... És veritat, això? Sí, i tant. Ostres! Jo me l'he trobat moltes vegades per Mataró, quan hi havia testos i quan hi havia gran premi, perquè jo crec que durant una època, quan ella formava part de Red Bull, allotjaven l'equip en un dels hotels de la ciutat, li havia agradat la façana marítima i després me l'he trobat a ell i amb la família i amb el seu pare, també amb la dona i les criatures, moltes vegades per aquí. I alguna vegada he pogut parlar amb ell perquè, evidentment, després de tants anys de seguir el Mundial de Fórmula 1, doncs el tio es va quedar mirant, em va dir, aquest tio em sona, i vaig dir, sí, tu també em sones a mi. No, vaig dir, home... Em sones una miqueta, no? Sí. No, i estar parlant amb ell una estona i acabar de comprar olives que se'n van emportar, no sé si a Alemanya no hi ha olives, però se'n van emportar com quilos d'olives, de pensar, carai. I dir-li a la senyora de la botiga, d'aquí del barri on visc jo, dic, escolta'm, tu no saps qui és, oi, aquest noi que t'acaba de comprar 4 quilos d'olives? Diu, no. Doncs aquest noi és pilot de Ferrari, era l'època en què ell estava encara a Ferrari. Dic, és pilot de Ferrari, I diu, sí? Bueno, a mi què m'expliques, no? Com si és pilot de... Com si és taxista, no? Però sí, no, es passejava tranquil·lament per aquí, i s'hi passeja, tranquil·lament, perquè també sap que és un lloc on ningú l'emprenya, no? Cosa que a Barcelona seria impensable. I per tant aquí està... És que l'he vist moltes vegades, sempre s'allotja aquí.
Que bo, bona història. És d'aquests pilots, no?, que sempre diuen que en el tracte proper és molt agradable, molt humil, no? Sí, és bon, és ben educat i Hamilton, per exemple, és un altre pilot que és extremadament educat. Perquè amb la Fórmula 1, clar, quan empalmes 2 grans premis seguits, doncs t'has de quedar al país o et quedes fent turisme abans de viatjar al següent, i per tant és fàcil trobar la gent que trobes al paddock doncs, als mateixos llocs on decideixes tu anar a fer el turista, no? I a Hamilton alguna vegada ens havíem trobat a Tòquio comprant electrònica i sí, un pilot extremadament educat. Button també era molt educat, Rosberg també bon tio. Sí, hi ha tot. Pedro de la Rosa, a banda de ser molt bon tio, divertidíssim, un pilot divertidíssim. En Marc Jané també bon tio. Bueno, la Gersuari també el van tenir una època a la Fórmula 1, també era bon tio. Potser en aquella època se li va fer gran la Fórmula 1 perquè després en va renegar, evidentment, perquè no li van anar les coses com es pensava que li anirien. Potser també perquè a ell li havien dit, o potser creia que arribaria allà i en 3 dies seria campió del món. I per fer això no només has de ser molt bo, sinó que hi ha d'haver un cúmul de circumstàncies que juguin al teu favor, no? I ell no les va tenir. I era un pilot que no va tenir la sort que necessitava en certs moments i que potser tampoc va saber buscar ell la sort que necessitava. Era relativament fàcil veure discutir a la cara de tothom davant de tota la premsa amb el seu enginyer al paddock. O sigui, jo sempre penso que les coses s'han de guardar a casa, no?, moltes vegades, i aquestes discussions amb ell segur que dins de l'equip no li feien cap bé. Ara els comentaris, un parell així ràpidament. Lot, que et proposa que portis el Sebastián Vettel a 16 capgrossos, a veure què tal. Jo crec que podria ser una bona mida de lateral, potser? O... Sí, doncs mira, Lot, que no sé si és el bruixot o és Lot, durant una època vaig estar intentant pensar com podia fer que algun dels pilots que venien amb la Fórmula 1 a Montmeló portar-lo a un assaig casteller. Això, de fet, els castellers de Vilafranca van ser els primers en actuar al Gran Premi de Fórmula 1, després hi ha hagut altres colles, però ells van ser els primers que van fer allà, no sé si el 3 o 4 a 8 simultani a la recta principal. Però, mira, aquesta és una de les coses que sempre he pensat, com podria fer vehicular per fer un reportatge d'un tio d'aquests, fer-lo venir aquí i veure la cultura del lloc on està competint, no? Però evidentment amb els seus horaris de reunions i actes promocionals i tot era complicat. Una de les coses úniques que havíem aconseguit d'això era portar el Kazuki Nakajima, pilot de Williams, al Camp Nou, perquè ell era molt del Barça i sempre que l'entrevistava acabava parlant del Barça. I sí que en un gran premi un diumenge el vam agafar després del gran premi i el vam portar al Camp Nou i li van regalar una samarreta amb el seu nom i va estar allà content. Bona també. Bones anècdotes, Oriol? Aniré cap a tu, Aitor, ara mateix, i et preguntaré per un pilot que va fer la pole dissabte i tot i el caos i destrucció que hi va haver diumenge no va ser capaç ni de tan sols pujar al podi. Charles Leclerc, cap de setmana desaprofitat, o cursa desaprofitada, millor dit, pel de Ferrari? No, jo crec que no. Jo crec que si li dius el divendres que quedarà quart, tothom ho firma i aplaudeixen amb quasi. O sigui que jo crec que al final és enganyós perquè ningú va entendre què va passar el dissabte, ni ell mateix ho va entendre, perquè ell mateix va dir que havia sigut una volta de merda, com va dir directament. Llavors, estava molt clar que un cop es posessin en ritme de cursa, si el Ferrari ja de per si baixa el ritme, a Bakú, amb aquella recta amb el DRS, el rebentarien. Llavors, que quedés quart, per mi, puntasso. He de dir que
quan va haver-hi la sortida aquesta el segon cop i abans a la recta em vaig tornar una mica boig, però res, va durar 3 segons la bogeria. Sí. Llavors, no, jo Aitor, crec que al final que Ferrari... havia acabat la cursa, jo també m'ho pensava. Sí, clar, ja m'ho pensava, jo ja ho estava celebrant. Pensa que era una volta, i faltava no, una eren volta dos. més. No sabeu comptar. Però, No sabeu comptar. però al final, no sé, jo crec que ells han de mirar-ho en perspectiva i veure a on havien d'estar el dijous quan van arribar i on han acabat. I inclús Sainz, cometent errors, va fer vuitè al final, vull dir que no està gens malament. Sí, és realment un cap de setmana per Ferrari que no es poden... Sí, és veritat, podrien haver fet un podi, però escolta, molt bon rendiment dels dos pilots. Sainz també, llàstima d'aquella errada que va patir en el revolt número 8, que es va quedar a l'escapatòria, potser podria haver aconseguit un resultat millor, però escolta, Ferrari ha tingut 2 grans premis en dos circuits urbans que no han anat gens malament, i per tant s'ho han d'emportar això i vejam si poden seguir amb aquest rendiment no només en circuits urbans, sinó que a partir del proper Gran Premi a França també estiguin allà. Oriol, com veus la situació de Ferrari? És a dir, van molt bé a Mònaco, van prou bé a Bakú, que són 2 circuits urbans, però diametralment oposats. Comencem a veure Ferrari que va bé bastant a tot arreu. Sí, però necessitaria fer el que ha fet el Barça de bàsquet ara, que ha fotut 40 punts en un quart i està guanyant de 30 al Tenerife. Informació de servei, si voleu, també. Ferrari, per mi, ara se m'emprenyaran els amants de Ferrari, els tifosi, i és la gran estafa de la Fórmula 1. Paraules majors, això. No, és a dir, té tot el misticisme, és a dir, és l'escuderia per excel·lència, és el Mundial des del 60 i tot el que vulguis, però aquests tios del 79 al 2001 no rasquen res, fins que no hi ha Schumacher de nou. És a dir, 22 anys sense guanyar. Això com es pot assumir? És inassumible. Ara no guanyen el Mundial de Pilots des de Raikkonen. I des del 2008 no guanyen el Mundial de Constructors. És a dir, estem parlant d'un equip que des del 2007 fa 14 anys i des del 2008 en fa 13 no rasca coses. Val? Té tota la mística, té tot un país al darrere, perquè és veritat que Ferrari, és a dir, no sé si heu tingut la immensa sort d'estar alguna vegada a Monza a la invasió de pista, una vegada s'acaba el Gran Premi, però és una de les experiències més al·lucinants que pots tenir la Fórmula 1, perquè realment Ferrari és una religió, Ferrari va molt més enllà de l'esport, tu no sé quant de temps trigues en poder-te... Jo no me'l compraré mai, evidentment no tindré mai la capacitat per poder-me comprar un Ferrari, però hi ha com 2 anys de llista per poder-te comprar un Ferrari, se t'espatlla al cap de 800 quilòmetres, em sembla que els programen d'aquesta manera perquè hi hagis d'anar a mecànica que et cobri no sé quina morterada, i per tant estem parlant d'una religió, d'un molt més de... Això sí que és molt més que un... Com diuen que el Barça és molt més que un club, doncs Ferrari és molt més que un cotxe, molt més que un equip de Fórmula 1, és una religió i és tot plegat molt mític, molt místic i tot el que vulgueu. Però a nivell de resultats esportius, per mi és una enganyifa. Jo sempre posava una cosa, un exemple molt clar. Veient com treballaven, al paddock, quan passaves per davant d'un dels garatges d'un equip alemany, com treballaven. Hi havia una disciplina. I com veies els mecànics de Ferrari, uns fumant, els altres mirant les noies que passaven i fent broma, pensaves, dic, aquí això és evidentment que després tots són professionals i molt bons professionals i no tens per què traslladar-ho a l'equip. Però després passen coses com la manguera de massa a Singapur, no? El 2008, és a dir, coses d'aquestes que bé. Per mi Ferrari sí, té tot el que vulguis d'aquesta aureola al voltant, aquesta religió, però a nivell esportiu és inacceptable que un equip amb aquest pressupost i aquesta marca i aquest país al darrere doncs, que no hagi aconseguit més bons resultats dels que té.
I ara ja em podeu fer fora, si sou ferraristes. Aviam. No, jo t'ho compro, Sí. Vull dir, el que és escuderia, la meva preferida és Williams, Això sí però que és jo un t'ho crim. compro bastant. Al final, sent una mica el símil, tot i que tenen menys títols, jo et diria que és una mica com els New York Knicks de la NBA, que és el lloc que tothom vol anar perquè vas a Nova York, té molt mercat, molt el que vulguis, però al final, a l'hora de la veritat, viuen dels 3 anys que van tenir els 70 i poc més. I Ferrari li passa el mateix, que al final viu molt dels anys de Schumacher, però a part d'això no han tingut... No és una escuderia d'estar sempre allà. Al revés, sempre s'espera que està allà i sempre els hi passa coses. I just el que has comentat dels mecànics de Ferrari, a mi em sona haver-ho sentit ja d'algun altre periodista, això, que ho expliqués. Que tu veies com anaven els de Ferrari i allò era molt complicat que o el pilot era molt, molt bo o era molt complicat que allò tingués èxit per molts anys. A banda de Ferrari, qui esperàvem que estigués un palet més endavant aquest cap de setmana i segurament és la gran decepció, o de les grans decepcions, va ser McLaren. Esperàvem alguna coseta més, finalment Norris va fer 5è, salvant d'alguna manera els mobles, i Ricciardo desaparegudíssim per segon cap de setmana consecutiu. Què n'extraiem de McLaren aquest cap de setmana? Segueixo opinant en la mateixa línia que Ferrari pot sentir-se orgullós. McLaren pot estar mitjanament orgullós perquè han tapat les vergonyes. No han estat en tot el cap de setmana i que Norris hagi acabat en 5a posició i Ricciardo també dins dels punts és això, és minimitzar danys i sorprenent que no... Jo m'esperava més de McLaren i sorprenent que no hagin estat allà. Per tant, un cap de setmana que poden deixar la carpeta o oblidar-lo i centrar-se en altres coses més importants perquè tampoc han perdut molta distància respecte a Ferrari en el Mundial de Constructors. De fet, els han passat per davant Ferrari, si no vaig equivocat. Sí. Però bé, que aviat tornarà a tot el seu lloc, en principi. Hauria de. Jo segueixo pensant que McLaren és el tercer millor cotxe i Ferrari s'hi està apropant, però veurem. No sé què dir. No et sé què dir. McLaren el veig com més irregular. I en canvi Ferrari, excepte... A veure, Mónaco va ser una mica la miratge, però el veig com un cotxe que sempre està entre el quart, cinquè, sisè, i en canvi McLaren té com molts alt i baixos. A més, li costa molt... Els lliures pateix molt, per exemple... els caps... Crec que... Oi que hi ha alguns gran premis que hi ha només dissabte? O no aquest any? De lliures? Sí. No, hi ha els 3 grans premis amb l'Spring Qualifying. Bueno, sí. No, mira, però justament això. McLaren, si algú té és que li costa molt posar el cotxe a punt. Pateix molt els primers lliures. Quan es facin aquests caps de setmana que hi hauran de fer la quali just després de la FP1, allà poden patir bastant, per exemple. Sí. I jo estic molt preocupat per Ricciardo, pel rendiment que està donant. Dèiem, Mónaco, que és el seu circuit, però mira, haurà tingut un mal cap de setmana. És que a Bakú ja ha guanyat Ricciardo, i Ricciardo comparat amb Norris ja va anar més justet que en altres caps de setmana. És que no... No sé què creieu que li pot passar, però completament desubicat. A més va arribar al Gran Premi dient que havia estat uns quants dies treballant a Woking i que creia que sabia què estava passant i té el pitjor cap de setmana de la temporada. Jo ja us vaig dir fa unes setmanes que crec que d'ara en endavant Ricciardo no serà primer pilot de McLaren, serà segon, perquè Norris l'està massacrant, bàsicament. Per tant, Ricciardo pot intentar millorar una mica, potser arribar a un rendiment com el que està fent Sainz amb Ferrari, però d'aquí no passarà, crec. Alguna cosa a comentar, Oriol, sobre McLaren en aquest Gran Premi? No, bé, sap greu també perquè
escuderies d'aquestes mítiques amb tant de cartell, doncs que és carn de no acabar de treure el cap del tot, no? I quan no són naps són cols, i jo no sé si és el tercer cotxe de la graella, que crec que és ser molt benèvol, però que pot anar alternant algun bon resultat de Norris amb que si Ricciardo no s'acaba de sentir còmode, tot i que és un tio molt ràpid, podem veure molts caps de setmana amb un 9-11, 10-12 o vés a saber què, de McLaren. Per tant, bé, no seria el millor moment de la seva història, evidentment. Jo cada setmana dic el mateix, però jo crec que Ricciardo li costa molt adaptar-se als cotxes i jo aquest any li dono de marge. No el sentenciarem tot l'any i l'any que ve ja li demanaré resultats. Crec que és una estratègia bastant intel·ligent, Aitor. Acabarem veient si acaba sent així o no. Jo personalment espero que sí i també crec que tard o d'hora acabarà agafant el ritme que ha d'agafar. Deixem aquí la tertúlia sobre el Gran Premi de l'Azerbaidjan a Bakú, però no marxem encara de Bakú, perquè ràpidament, dos pinzellades, vam tenir Fórmula 2 una altra vegada aquest cap de setmana, en el qual podríem dir que el gran damnificat va ser el líder del Mundial, Guan Yu Zhou, que va fer podi en la primera cursa, va fer tercer, però després va encadenar un abandó amb un 13è lloc. Tot això, tot plegat, va fer que els seus principals perseguidors aconseguissin retallar distàncies. Per exemple, Oscar Piastri, que malgrat abandonar una cursa va fer un 6è lloc i un segon, el posen només a 5 puntets, quan Guan Yu Zhou era líder destacadíssim. I Robert Schwarzman, que també s'apropa molt bon cap de setmana dels millors en Fórmula 2, segurament, Aitor, ara ho comentarem, del rus, victòria 5è i tercer, però el millor indiscutiblement del cap de setmana, sens dubte, Yuri Vips, fent 8è a la primera cursa, però encadenant 2 victòries en les 2 següents. Si no m'equivoco, la primera vegada en què en un cap de setmana de Fórmula 2 hi ha un pilot que guanya 2 curses. Cert que enguany són 3 curses i no 2, però Yuri Vips i Robert Schwarzman segurament els grans triomfadors del cap de setmana. A més, Aitor, Teo Pourchaire, canell trencat. Sí. Bueno, jo cada cap de setmana que passa em reafirmo més en que no m'agrada aquest format de 3 grans premis. Crec que beneficia molt, segons el circuit, a certes posicions, perquè al final el que provoca és que la primera cursa ningú arrisca, per tant, si has fet 9-10, guanyes la cursa, t'emportes molts punts. A la segona cursa tots van com bojos, s'emporten mitja graella per davant i acaben guanyant posicions sense fer res, i a la tercera cursa acaba passant més de lo mismo. Com a la segona cursa l'han liat, volen fer els punts que no han fet a la segona i acaben havent molts xocs. I no m'acaba d'agradar. El sistema, sincerament, les curses són divertides i tal, la segona i tercera, però no l'acabo de trobar del tot just. I també no acabo d'entendre molt bé el tema de les sancions, que hi han hagut, per exemple, hi han hagut sancions per tocs i llavors a altres pilots se'ls han endut per davant i no se'ls ha sancionat. I potser s'haurien de començar a plantejar, perquè clar, és que ara ja s'ha arribat al punt que li han trencat el canell a un, però és que anava a l'hospital que l'informe de la FIA deia que s'havia trencat el braç directament, havien dit al principi. És molt estrany, Llavors, potser haurien perquè recordem que és un sàndwich a 3 bandes, que potser és al del mig, però tampoc hi ha cap gran impacte, ha de ser per força algun moviment brusc del volant, perquè ja és mala sort. Però el problema és que ja són pilots reincidents, que sempre passa el mateix, Tictum sempre hi és, Nissan sempre hi és, és que hi ha certs pilots que sempre hi són i potser s'haurien de començar a plantejar posar-se més seriosos amb, no sé, o fer carnet per punts, que al final a la quarta o cinquena sanció et quedi sense córrer un gran premi, alguna així, perquè no pot ser que s'estiguin carregant aquí el cap de setmana dels pilots, perquè diem de Pourchaire, però Piastri també a la primera cursa, Drugovic se l'emporta per davant, Lawson, que havia fet la pole, també se l'emporten. Vull dir, trobo que al final
han de començar... Si fan el format de 3 curses, on si abandones a la primera cursa, a la segona surts últim, potser s'haurien de començar a posar més seriosos perquè no hi puguin haver aquests incidents que hi estan havent. Veurem com progressa la Fórmula 2 aquest any. Ja ens estem apropant pràcticament a l'equador de la temporada. Hem visitat 3 circuits, ara visitarem el quart de 8 que visitarem en total, per tant veurem com es depara aquesta segona meitat de la temporada. Un últim apunt abans de passar a la secció que tots esteu esperant, el quiz. Un apunt d'actualitat, s'ha cancel·lat el Gran Premi de Singapur aquesta setmana passada. S'ha confirmat que degut a les restriccions per coronavirus no tenen Gran Premi de Singapur aquest any tampoc, i que de moment no està confirmat, però es rumoreja un possible doble Gran Premi als Estats Units, al circuit de les Amèriques, a Austin, a Texas. Estaríeu a favor d'aquesta mesura, si al final s'implementa? Sí. Jo Jo ho deixaria amb un gran premi menys. no, tot el que ja sigui està. no perdre curses. Però ja és mala sort un circuit que en teoria hauria sigut ideal per Ferrari, perquè urbà amb molta curva, vull dir, era ideal per ells. I El problema de Singapur, però, Aitor, és que a nivell restrictiu per la pandèmia és molt Sí, molt restrictiu. I tant, o sigui, del nivell de que per poquíssims casos ja confinaven tothom. Vull dir, la meva germana ha viscut a Singapur bastants anys, fins fa pràcticament una setmana, i sí que anava explicant que a la mínima, és que potser 10 casos en un dia ja confinaven a tothom a casa i us podeu imaginar el nivell de... Jordi, passem al teu espai preferit del programa o què hem de fer? El meu no, el de tothom. Ja veig una mica d'anticipació aquí també en el xat. El del Rubén. Sí. Del Rubén. Bueno, el del tothom no ho sé jo, el de tothom. Però el de tothom. ara he de tremolar jo com va això. No, aviam... No has de tremolar perquè el que ho encerta absolutament tot no hi és avui. Sí. No, o sigui, avui no Si tenim... fos ell, hauries de tremolar. No tenim a la nostra Wikipedia particular. Avui el nivell està més baix. Bueno, aviam, això ja ho veurem, O sigui, ara és quan no encertaràs cap i t'hauràs de menjar aquestes paraules que acabes de dir, Aitor. Però bé, anem a passar al quiz, anem a tancar el programa amb unes preguntetes molt ràpides perquè hem viscut un cap de setmana històric. Com acostumen a ser els caps de setmana que viatgem a Azerbaijan i anem a fer curses a Bakú, tenim resultats completament imprevistos i tenim rècords que es fan, rècords que es trenquen, en definitiva una barbaritat de cap de setmana. Començaré per tu, Oriol, perquè és una pregunta que jo realment m'he hagut de parar un segon a pensar-la, que és que hem tingut un podi històric en el qual hem tingut Checo Pérez, Sebastian Vettel, Pierre Gasly, un altre podi amb Alfa Tauri, però m'agradaria que em diguessis molt ràpidament quin d'aquests dos equips té més podis, si l'antic Toro Rosso o l'actual Alfa Tauri. Alfa Tauri. Alfa Tauri. Convençut, 100%? Mira, Toro Rosso va guanyar Vettel a Itàlia i Alfa Tauri... Sí, Alfa Tauri, va. Perquè té trampa, segur, la pregunta. Per això t'ho dic. Alfa Tauri en té 2, el que ha aconseguit a Bakú, a Pierre Gasly, el que va aconseguir a Monza l'any passat amb la seva victòria. 3. 3? Alfa Tauri sí, no? Alfa Tauri en té 3? Alfa Tauri en té 2, qui en té 3 és Toro Rosso. Ostres, clar, era el Toro Rosso. Clar, Toro Rosso té la victòria de Vettel, el podi de Gasly a Brasil i el podi de Kvyat a Hockenheim. Així és. Ding. Resposta correcta per Biel Roquet, que encerta una pregunta del quiz després de quant de temps fa. També es trenquen rècords en el quiz, no només a Bakú. Més al revés. Ja és curiós que sigui Alfa Tauri, sigui Toro Rosso, igualment sigui Minardi no en tingués cap en tants anys que va estar a la Fórmula 1. Llavors va arribar el de Vettel, la victòria el 2008, i després del 2019 al 2021, 4. També és senyal de l'evolució que ha aconseguit fer
l'estructura de Faenza, no? Per dir-ho, per englobar-ho tot plegat. Però tot això tens apuntat tu o ho saps de memòria? Perquè... No, el qui se sap... Memòria, us puc assegurar... Saps de memòria. Doncs... Jo busco les informacions i les si al·lucines dades, amb ell... les anècdotes, i em vaig preparant les preguntes. El problema és que avui no tenim el Rubén, que el Rubén normalment ens les contesta totes bé i instantàniament, és a dir, no les busca ni res, i et juro que ni li parlo abans, ni li dono cap pista de què aniran les preguntes, però sempre els acaba encertant, així que... Bé, les tinc totes aquí jo. Ara deies instantàniament o no, la setmana passada No, va perquè... fer el càlcul mental de com era això, sí. quantes pols havia fet Ferrari o alguna cosa així, era? Uh, Quantes victòries tenia Ferrari a Mònaco? No, quina era l'última victòria d'un cotxe que no fos Red Bull, Ferrari o Mercedes en un circuit Molt bé, urbà. val. Doncs ho va calcular mentalment, va repassar una per una i pam, i va trobar la resposta. Vull dir, Així és. és un crac. Doncs, Vinga, va, Biel... següent pregunta. Sí, vinga, va, que et veig molt animat i vaig a Per per qui tu. és? Vaig a per tu ara, Biel, perquè sí, ha sigut un cap de setmana històric pel Vinga, podi, va. però ha sigut un cap de setmana històric perquè Mercedes no ha puntuat. I ho comentaves tu abans mateix, que dic, l'última vegada que no havien puntuat havia sigut a Àustria 2018, l'anterior havia sigut al Gran Premi d'Espanya de 2016, però ara vull que em diguis, sense comptar la d'ahir, quants cops, des que van tornar a la Fórmula 1 el 2010, Mercedes ha acabat una cursa amb els dos cotxes fora de punts. No significa que els dos cotxes abandonin. Vol dir que els dos cotxes hagin acabat fora de punts. Val. En tenim 3 des del 2014 i jo aquí, o sigui, el Rubén te la repassaria mentalment, no? Totes les ocasions. Així que el que hauré de fer és tirar-me un triple i dir alguna xifra a l'atzar. I diré... A veure... 14. 14, en les quals cap dels dos pilots de Mercedes no ha puntuat. Sí. Sí, no sé, no m'estanyaria que fossin 11 vegades entre el dos, o sigui, amb 4 temporades. La 10, 11, 12 i 13. Aitor i Oriol, voleu donar un número no diferent tantes, del Biel? però bé. Si el xat vol participar, endavant, que doni el seu número també. Jo podem donar-hi alguna menys. Sí, però... Jo crec que més de 10 potser sí. Més de 10. 11 per dir alguna cosa. Recordeu que estic dient que els dos cotxes acaben la cursa i no puntuen. Fot-li 7. Si us dic que cap de vosaltres s'ha apropat, que és molt menys això. Sí? Si us dic que només és una sola ocasió. 3. Quina és? Va. Gran Premi d'Estats Units del 2012, on Nico Rosberg acaba Ostres. en 13a posició, Michael Schumacher acaba en 7a posició, els dos cotxes de Mercedes no puntuen, però acaben la cursa. És l'única vegada que ha passat des de que Mercedes va tornar a la Fórmula 1 2010, sense comptar, evidentment, totes aquelles curses en les quals els cotxes s'hagin abandonat. Per tant, és l'única ocasió que ha passat en els últims 11 anys. Ostres, doncs Déu-n'hi-do. Curiosament, aquella cursa és històrica perquè és l'última victòria també de Lewis Hamilton amb l'escuderia McLaren abans de fer el salt a Mercedes, el 2013, perdó. Com han canviat les coses després. Com han canviat. Aitor, ara et toca a tu, ja per acabar, perquè hem viscut un podi de Sebastian Vettel històric, però no només perquè és el seu primer amb Aston Martin, sinó perquè és el seu primer podi des de quan fa que no feia un podi Sebastian Vettel vestit de Ferrari? Quin va ser l'últim podi? Turquia, no? No vestit de Ferrari, no vestit! També havia entès vestit de Ferrari. És un gran premi, et diré una cosa, que ha sortit mencionat avui. Ha sigut mencionat en algun moment.
Uf. Jo crec que potser te'l sé dir, però que acabes de dir, no per una altra cosa. Quin, creus tu? No, digues tu primer. No, és que jo és tirar-me a la Japó piscina. 2014. Red Bull. Avui tenim el Biel inspirat, perquè el Biel ha encertat 2 preguntes avui. Japó 2014, l'últim podi de Sebastian Vettel amb Red Bull, una cursa fatídica per l'accident de Jules Bianchi, que s'acaba amb bandera vermella, amb un podi que era Hamilton, Rosberg i Sebastian Vettel. L'últim podi de Sebastian Vettel, l'últim podi des que fa el salt a Ferrari fins ara, amb un nou equip, amb Aston Martin. És aquest, és Japó 2014. Molt bé, Biel. Avui estic molt orgullós de tu. Sí. Bé, quan no hi és el Rubén, doncs algú s'ha de posar a tallar el bacallà, no? Bueno, aviam si quan torna el Rubén segueixes igual. Aviam, si no ens fem petitets. Molt bé. I bé, fins aquí el quiz d'avui. Ha sigut un gran premi que ens ha donat per moltes fites històriques que regularem d'aquí a uns anys. I esperem Jordi Cobo, que sàpigues que tens el xat molt enfadat perquè no els fas participar als quiz, eh? Perdona, jo estic Sí, que dient... tens deures per la setmana que ve. Més d'una ocasió que poden deixar les seves respostes al quiz. Si no les deixen, no és problema meu. Doncs mira, també deures pels espectadors, va. Sí. Doncs fins aquí el programa d'avui. Hem comentat el bo i millor que ens ha donat el Gran Premi d'Azerbaidjan. Tenim moltes ganes de tornar-hi i ara tindrem un parell de setmanes en les quals no tindrem acció en pista, no tindrem Fórmula 1 abans del Gran Premi de França, però bé, la setmana vinent ens tornem a veure tots aquí. Moltes gràcies a tots, moltes gràcies Biel, moltes gràcies sobretot a tu Oriol per haver vingut avui al Vèrtex. Esperem que t'hagis passat molt bé. Gràcies, i si sabeu encertar també quan s'acabarà la pandèmia, també ho podeu dir. Ostres, ja ens agradaria saber. Ara farem un truc al Rubén, a veure què diu. Sí, ho intentarem, tant de bo saber-ho. Moltes gràcies també a Aitor per haver vingut una setmana més. Bé, per haver vingut i per haver fallat més preguntes del quiz, com ja va ser en tradició. He de dir que en aquest cas no l'he fallat, no l'he contestat. Bueno, mira, escolta... Si no mires, no està, no? La moral pels núvols. Exacte. Però bé, moltíssimes gràcies. Veig aquí que m'acusen de coses al xat que no reproduiré. Però bé, ho deixem aquí. Moltíssimes gràcies a tots per haver estat mirant el programa en directe, pels que ens esteu mirant a través de YouTube o ens esteu escoltant a través de Spotify o iVoox. Ens veiem la setmana vinent, com sempre, a les 10 de la nit, per comentar, per fer prèvia una mica del Gran Premi de França. Moltíssimes gràcies a tots. Fins aquí. Que vagi molt bé la setmana. Adéu, bona nit. Adéu.